Bé, fa començar a fer una mica de baixades llarguetes. Va. Let's do this! Superbé! Per arriba! Te l'has menjat, jo me la vas menjar també l'altre dia, aquesta? És molt fàcil. A més, com que hi havia l'arrel d'aquella molla, que he vist que has tret el peu i tal, jo crec que estaves més pensant en allò que en la curva que venia. Però és que està molt aquesta curva, Guapíssim, tio, com està, Si està el terreno molt bé, Ja voy! Que bo que ets, Dani, cabron! Vale! Vaya slalom aquí, Iu! Un altre te menges, tio? Tu menges tot,
Ai. Joder, aquesta arrel, cabrona. Que lletja. Que bona, Dani! Que bona, nano. Brutal. Pum! Sí, just aquí baix. Ah, veus com aquí? Era això el que t'ha dit. Tira, tira. La fusta era això que hi havia aquí dalt. Millor entrar aquí sense l'Òscar Salmerón a l'esquena, eh? Per això t'ho dic. Que si entres aquí amb l'Òscar menjant-te l'orella, ojito, quina por, eh? Pues ja està, aquest era l'únic tall així. Sí, després ja està. Sí. Si ara ve rotllo flow, com el mussol. No. Bueno, pues devia ser aquest tros. Hi havia una alternativa aquí a l'esquerra. Has vist? No, no, ja està bé. Sí, sí. Ja. Tranquil. Tot bé. Està guapa, eh?
Ui! És igual. Va allà mateix. Ara hi ha un saltet molt petit i després a la dreta. Sí, és res, un salt aquí, el salt aquest de terra. Però de seguida a la dreta, no recte. Vale, segueix, a l'altra banda. Sí, allà a l'esquerra. Ara ben fa xungo que no hi ha aquí. No, res, no hi ha res xungo. Aquí no. Sí. Aquí hi ha peraltillos. Sí. Sí. Estem a baix ja, quasi. Guapo, Sí, mola, Pues si l'empalmes tota seguida, imagina't. Clar, vam fer fins a quasi la meitat de... He dit, com vulguis. Recorda't lo de la dreta, Vale. Falta una mica, Vale. Hola, bon dia. Som dos només. Adéu, que vagi bé. Aquí. Sí, tot bé. Sí. Ja. Ui, sí, ja ho veig. Sí. Apa, vaya ratallada, guapo. Vaya ratallada, nen.
Sí, sí, bé, bé. És el que hi ha, és el que hi ha. No està encintat, no? Si no està encintat... Hostia, nen, vaya tronco. Boig. Dios. Hòstia, no has trencat res? Jo crec que sí. Hòstia, nen, de miracle, Jo amb aquest estiu, quan fa fred, però aturo els ulls. Ja. Canvio la màscara. Jo tenia mala llet al pal, Sí, joder, vaya... Un tall de bruc ben parit, Sí, sí, bé. Ja. Ai. Per allà com un bolo al mig. Uai. Va.
Ui. Joder, què passa aquí? Ah, no. M'he despistat, Ah, no, és per aquí, boig. Una mica de descans, de rock and roll. Bueno, gaire descans. Ué! Ah. Oh. Mare meva, tu. Cansat de braços i de mans, Rock and roll del bo. I això què? L'he encarat per aquí per sortir ara? O què? Que més endavant crec que van tallar bosc i han xafat el corriol. Em sembla que la penya està... És per aquí o no? Vale, vale. Ja el veig, ja el veig. Crec que es pot sortir una mica més a baix, Quan semblava que estava tancat, Sí, però Aquí es va tirar... una mica més a baix. Encara es pot sortir. Jo he vingut aquí a gravar-te en vídeo, Dani. Si pots treure aquesta merda d'aquí. Ah, no, hòstia. No, a ver, bueno, no, ja el vertedero ha disminuït una mica. Collons, està amagat aquí darrere, boig. Joder, tio, vaya tela, la penya. Increïble. Ja. Bueno, tranquil. Ah, sí, aquí hi ha una pujada de la muerte ara. Aquest rapatxonet no ja... No, però no recordo jo. No, però... Just quan surts, comences ja així i dius, en sèrio?
Ostres, però aquí hi ha un altre corriol, no, tio? Sí, per això vam tirar per aquí, és per aquí. Ah, ja troba aquest corriol. Vam tirar a 100 metres i... Però té pinta d'estar net, no? Sí, després ho mires. Sí, Aquí... Veu, no? sí, sí, Has d'agafar una mica, no tocar el motor. ja. Ojo, no? Sí, sí. Tira i m'esperes. Ui! Va, fot-li. Uah, super ratonero això, eh? Sí. Ai. Ah. Sí. Brutal, eh? Guapa, guapa, tío. Ya. Molt bona, nen. Molt bé,